molt bones i fresques, benvinguts un dia més a TV Gràcia, al vostre canal del barri i, com no, també de Barcelona. Avui és dia 8 d'abril del 2022. Es celebra el Dia Internacional del Poble Gitano i és un motiu perquè TV Gràcia sigui aquí i a veure què ens trobem. TV Gràcia intenta estar al costat de tot el que es fa al barri i avui no podien faltar. Avui és el 51 anys aniversari del Dia Internacional del Poble Gitano. I avui ho commemorem a la plaça del Poble Romaní, que passarà a ser, a partir de les 7, la plaça del Poble Gitano. Avui, per celebrar el dia, hi ha diversos actes, entre ells la descoberta del nomenclator de la placa, un poema, un curtmetratge i l'himne del Gelem Gelem. Jo avui sóc aquí perquè fa vora 30 anys, per ser exactes 29, que es va inaugurar aquesta plaça, que era la plaça del Poble Romaní. El que passa que la gent no deia la plaça del Poble Romaní. Venia gent i deia, vaig a la plaça del Romaní, com si fos la planta. Vale? Llavors no ens identificava a nosaltres, ara sí ens identifica com a plaça del Poble Gitano. Han vingut polítics, escriptors, músics i tots per aportar su granito d'arena. Perquè el poble gitano a Gràcia, hi ha rastres de la seva presència a partir del 1800 i poc. Sabem perfectament la importància que va tenir l'arribada i la progressiva arribada de persones, i l'arribada dels gitanos per Gràcia va ser fonamental, perquè això ells, a través del seu esperit de comerç, de la seva manera de mirar les coses i de més, es van convertir en un nucli fonamental de la vida de Gràcia i de Barcelona, de retruc. Perquè aquesta ciutat no és prou conscient del paper que ha tingut el ser sempre composta per gent diversa. La diversitat de la gent no és d'ara, és de sempre. Aquí hi han viscut generacions i generacions que sempre han estat compostes de la gent que ja hi vivia i de la gent que arribava. En aquella època, ficar la paraula gitano, 30 anys enrere no era com ara, no hi havia la llibertat d'expressió que hi ha ara. Avui és un gran dia perquè per fi es fa justícia i es dirà plaça del Poble Gitano. I aquí tenim alguns dels membres de la comunitat gitana, entre ells l'oncle Ricardet, que ha estat l'encarregat d'ensenyar el nom de la nova placa del Poble Gitano. Totes les associacions que des d'aleshores aquí hi ha hagut integrant-se i vivint en el barri han creat a Gràcia una comunitat sense la qual no és comprensible Gràcia. Són anys de treball amb els nostres avis i aquí remarca la Gràcia gitana la nostra memòria històrica. És l'única plaça dedicada a tots els gitanos que estan arreu del món. Bé, gent, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat i, com heu vist, ha sigut un dia molt important pel poble gitano. Fins la propera, una abraçada.